Escola La Vall, Bellaterra, situada en plena natura. Aquí m'hi passaré 48 hores. Perquè el mes de juny em parlarà pel centre d'interès dels infants. Ara anem a fer la festa de les disfresses, que anirem al pati d'aquí a baix i menjarem un bon bollicau, amb pomo. Ens vam anar fora i ens hem trobat a tota la zona d'aquí fora, anirem a preguntar-nos de què anem disfressant. Com et dius? Cristina, i de què vas disfressada, tu? De metge. I tu? Stop, mira, què fa, una persona que fa això, diu, stop! Stop! Estan aquí jugant, veiem com corren, i els hem de passar els tubs als seus companys. Quina esportivitat, tu.